Si el Palma Futsal és el referent del futbol sala masculí a les Balears, l'Atlètic Mercadal ha passat a ser del futbol sala femení a les Illes, amb el seu ascens a la segona divisió. Un increment notable del pressupost i la contractació de jugadores de fora de l'illa són les premisses amb les quals fa feina l'àrea esportiva, que assumeix el repte amb una gran motivació. L'Atlètic Mercadal jugarà a la categoria de plata nacional, després d'acceptar l'ascens proposat per la federació com a primer classificat de Menorca, quan la pandèmia per la Covid-19 va obligar a suspendre la competició. Una invitació que va rebutjar l'any passat. Estamos mejor preparados y puede ser también un antes y un después, no solamente para Menorca, sino también para las Islas Baleares. El club fundat fa 5 anys ha aixecat quasi tots els títols possibles durant aquest temps. Están súper contentas y yo creo que tienen por qué estarlo porque han hecho historia. Yo creo que es bueno para Menorca, en definitiva, y bueno, hay que seguir trabajando con esa pasión. L'estrena a la segona divisió suposa un salt important en l'àrea econòmica. A l'àmbit esportiu, el català Josep Salido seguirà com a entrenador i la confecció de la plantilla té un full de ruta clar. De la isla, de por toda la isla, entre 10 y 12 jugadoras. Lo demás será, lógicamente, traer alguna que otra chica que juegue bien, que sepa qué es esta categoría y que nos dé pues esa seriedad a la parte de tanto de pivot como de cierre, ¿no? Y poder salir desde atrás. I portar qualitat i experiència per a un debut a una categoria superior que només permet pensar en un objectiu. Objetivo, claro, es la permanencia. No se puede, yo creo que hay que ser realistas y que está muy por encima de nosotros cualquier categoría. Tot i que està per confirmar, el Mercadal quedaria enquadrat al grup 2 amb els equips de Catalunya, València i Aragó.